i parlar un poc més d'educació. Mireu, 6 alumnes de Sineu fan les maletes per partir cap a Califòrnia. El professor de l'assignatura d'Economia de primer de batxillerat els animà a dissenyar un projecte que ha estat guardonat amb una estada a Silicon Valley, on tenen la seu les principals empreses multinacionals de la tecnologia. La seva idea per estalviar energia ha estat considerada una de les 5 millors d'entre més de 1.200. Són les 6 alumnes guanyadores del Premi Desafío Emprende, que les durà a Silicon Valley d'aquí unes setmanes. El guardó forma part dels Premis Educaixa, que promouen la creativitat i l'empreniment entre els joves. El projecte, titulat Estalviem Energia, consisteix en desconnectar els aparells electrònics de la casa a distància. L'aplicació està connectada al sistema elèctric de la casa i permet bloquejar el part de l'electricitat com si un aparell electrònic estigués desenxufat. Són dues opcions. Per exemple, l'aplicació seria per als que saben emplear mòbil. Però, per exemple, la gent major no rota, però la majoria de gent major no sap emplear mòbil i pues, en soc bé, doncs seria pitjar un botó. El repte plantejava requisits d'ecologia i benefici social, assegurant que d'aquesta manera es pot estalviar entre un 10 i un 20% del consum. Ara utilitzem molta més electricitat que abans i sí que en els aparells electrònics pues, consumim molta més energia. I vam decidir crear això per reduir l'electricitat i no contaminar tant. Primer foren seleccionats 35 projectes d'entre 1.232 propostes d'arreu de l'Estat, el que els hi permeté participar el passat mes de maig en el campus Reptemprèn de la Caixa a Barcelona. Allà desenvoluparen la seva idea i l'hagueren de defensar davant un jurat. Esta aplicació està connectada al sistema elèctric de la casa. Però esto es complicadísimo. No, no, ¿qué va? Porque aparte de tener una aplicación, tenemos un llavero que con solo un botón cumple su misma función. Vam fer un projecte, diguem, de 3 hores que va ser dissenyar, com més o menys, dissenyar l'aplicació i dissenyar la placa de Huawei. Que clar, nosaltres no hem fet informàtica i clar, està el més complicat. No sabíem fer res. Ara han estat triades entre els 5 millors projectes, juntament amb altres 4 d'Albacete, Bilbao, Barcelona i València. El nostre projecte se llama Estalviem Energia. Som Francina, Antònia, Elaine, Caterina i Francina. I el que queremos és ajudar a les pròximes generacions a viure en un món millor. Dia 9, compliran un somni, viatjaran a Silicon Valley. Quan m'ho van dir va ser, és que és impossible, no m'ho creo, vaig poder plorar, votar, abraçar, tot. A San Francisco els equips participaran a tallers i tindran l'oportunitat d'aprendre de l'experiència de professionals de les millors empreses de tot el món. Elles ja els heu vist, són les protagonistes d'aquesta fita, però no és menys cert que darrere hi ha la feina silenciosa de la persona que ha sabut motivar-les i guiar-les en el procés de culminació d'aquest projecte. Biel Tous, bon dia, professor d'Economia de l'Institut de Secundària de Sineu. Bon dia. Gràcies per ser aquí amb nosaltres. A l'altre. Com va sorgir, Biel, aquesta idea de presentar-vos en aquest concurs? Com se va gestar tot això? Jo vaig pensar que els alumnes necessitaven una motivació extra, que a part de les classes on surt el professor, se posa davant la pissarra i comença a explicar que el típic que han viscut sempre seria interessant que treballessin en un projecte més lúdic, que fos que partís d'ells mateixos. I els vaig proposar a l'aula, a tots els alumnes, a veure si estarien interessats en participar en el Reptemprèn. I ells me varen mostrar una predisposició positiva i vaig dir, si vols fa ganes, participarem. Perquè tu me deies, Biel, que eres molt partidari d'implicar els alumnes en diferents concursos, és a dir, no és una excepció dins la teva metodologia de feina. No, no. És a dir, enguany hem participat a 2 concursos. Hem participat a un que se diu Young Business Talent, que és una simulació empresarial on els alumnes tenen una empresa, i el Reptemprèn, on els alumnes han de desenvolupar una idea. I te funciona com a professor motivar-los d'aquesta manera? Veus que ells estan més engrescats? La veritat és que sí. Normalment els alumnes solen arribar 2-3 minuts quan toques timbre. I sempre que tenia un projecte me feien cua per entrar a la classe. És a dir, no poden començar ja, no poden començar ja, ho hem de fer. I això indica que almenys els agrada, que mostraven interès. Enhorabona per la part que te toca, Biel. Fins a quin punt, però te volem demanar, vares intervenir tu en el desenvolupament d'aquest projecte? Vares ser més de ficar les mans a dins del projecte o vares ser més d'observar i guiar des de darrere guarda? El que vàrem fer primer va ser, se varen seure en grups i cada grup havia de fer una pluja d'idees, és a dir, cada membre del grup proposar totes les idees que li venguessin en el cap, totes, és a dir, per molt desbaratat que per el que és,
l'havien d'apuntar. Un pit varen tenir el llistat fet, me'l varen mostrar i entre elles i jo varen decidir quines idees tenien més viabilitat per aconseguir anar als campus a Barcelona. I de totes les que varen elegir, vaig pensar, entre elles i jo, que la que millor encaixaria en el concurs era la d'estalviar energia. Quan te varen presentar el projecte, varen pensar, uep, això té possibilitats més enllà de Sineu i més enllà de l'àmbit autonòmic. Sí, era un projecte bo. Era un projecte bo perquè era socialment responsable, que evitava, en part, contaminació, perquè clar, si tu produeixes energia, això contamina, i elles el que fan és reduir la despesa d'energia i un estalvi econòmic. I encaixava perfecte en les condicions del concurs. I quan anàveu allà a Barcelona, vares poder comparar el seu projecte amb els altres que s'exposaven, vares pensar, això va bé, sí, tenim possibilitats d'arribar a Califòrnia. Un piquet allà, que són dels 35 millors projectes de 1.200. No hi havia cap projecte dolent. Tots tenien les seves parts bones. Què passava? Que teníem 3 minuts el darrer dia del campus per fer una presentació. I què li vaig proposar a la nina? Li vaig dir, mirau, això serà el següent. Sortiran 35 equips amb diapositives darrere i que faran una explicació. I això és molt monòton, el col·lectiu de 35 se fa molt llarg, tant el públic com el jurat arriba a desconnectar. Què hem de fer nosaltres? Hem de fer una cosa diferent. I ho vàrem enfocar com una funció de teatre. En aquest vídeo que heu mostrat se veu un tros. Però, per exemple, en el principi teníem un nina, una xisca, que sortia i anava entre el públic i interactuava amb ells. En el mateix moment teníem na Caterina i na Antònia, que per damunt l'escenari anaven tirant dobbers i fems. I la gent se demanava què fan aquestes persones. Ara una xerrant aquí amb nosaltres i dues que estan tirant coses per damunt l'escenari. Vull dir, no era una presentació diferent i va captar l'atenció tant del jurat com del públic. I la veritat que molt va donar bon resultat. I fins aquí. Enhorabona, tornem a insistir sobre aquest punt. Vas amb elles a Silicon Valley? Sí, hem de partir les 6 nines i el professor que us ha d'acompanyar. Molt bé. I quan tornem, vos tornarem a convocar i mos ho contau com ha anat. Perfecte. Moltes gràcies per ser nosaltres, Biel. Moltes gràcies a tu. Que vagi molt bé el viatge. Gràcies.